Entenem per gestió infermera de demanda la resposta que dona la infermera a una persona que sol·licita ser atès per un problema de salut i que requereix que aquest problema sigui resolt amb certa celeritat, d'una forma prioritària o preferent. Aquesta intervenció que fa la infermera amb aquests usuaris pot desenvolupar en qualsevol àmbit on les infermeres desenvolupem la nostra activitat professional. Es va impulsar un grup de treball impulsat per l'Associació d'Infermeria Familiar i Comunitària de Catalunya i el Col·legi d'Infermeres i Infermers de Barcelona. Inicialment es va començar a debatre sobre el que avui entenem com a gestió infermera de demanda. Avui en dia entenem el concepte de gestió infermera de demanda perquè ha estat fruit d'un procés d'autoregulació professional. És a dir, les infermeres hem arribat a definir aquestes actuacions que fem vers la població sota aquest nom.